primer de tot per demanar, bueno, explicar una mica la meva situació actual i el que ha passat en aquests últims dos mesos. I res, bueno, tots ja sabeu lo que, més o menys el que ha passat, i jo vull demanar disculpes al president, sobretot a l'Emilio, a l'afició, si algú s'ha sentit al·ludida, pues perquè, bueno, explicaré tal com va passar. Jo en tot moment volia renovar pel club perquè ho sentia així, però ho havíem acordat tot, jo havia quedat entès amb l'Emilio, amb el president, i bueno, va arribar una trucada d'un club de primera divisió, i bueno, jo abans encara no havia firmat la renovació amb el Nàstic, i tant jo com la meva família vam estar reflexionant i vam dir que no podíem deixar escapar aquesta oportunitat. I bueno, em vaig tirar enrere i li vaig plantejar a l'Emilio això, que no renovaria, que firmaríem un club de primera divisió, i més que res estava aquí per donar disculpes per si algú s'havia sentit al·ludit, sobretot a l'afició, i que ningú dubti del meu compromís amb el club, que jo el que vull és sortir bé del club, perquè porto 8 anys aquí i porto sempre el Nàstic al cor, el portaré sempre, i més que res era per això, per demanar disculpes a la gent i sobretot a la gent que ha apostat per mi tot aquest temps, tant l'Emilio com el president, com a altra gent, i res, més que res era per dir això. Senyora Jordi, esperes que amb aquestes disculpes es desbloqueix la teva situació amb el primer equip? Bueno, el club sempre ha mostrat predisposició per solucionar, bueno, per desbloquejar la meva situació, i sí, espero que això, bueno, ho hem parlat, i espero que sigui un dels motius que pugui desbloquejar la meva situació i poder tornar a incorporar-me amb el primer equip. La teva situació amb la teva representant, com queda? Continues amb ella a partir d'ara o trencada? No, jo no vull parlar de la meva representant ara, estic aquí per parlar de la meva situació, per arreglar el tema amb el club, tenia la meva família, hem volgut arreglar-ho i ja està. I després vull que m'expliquis una mica com heu viscut aquests dos mesos a la família, amb els problemes que també va tindre un germà a l'hora de jugar a futbol. Explica'ns una mica què vau sentir i com us vau sentir. Bueno, jo a la vida s'han de prendre decisions, i jo vaig prendre una decisió i sabia que podria comportar unes conseqüències, i jo ho sabia i les vaig acceptar. La meva família, tant jo com la meva família i el meu germà, ho van passar malament, però el club ha mostrat predisposició per arreglar-ho, i bueno, ara ja fa dues setmanes que està jugant i ja està solucionat. Bona, Jordi. N'ets conscient que prenent aquestes decisions segurament això tindria repercussió com ha tingut en aquests dos mesos? Sí, però tampoc hi vaig arribar a pensar, perquè al final jo miro pel meu futur, per la meva carrera, i penso que tinc 20 anys i tot futbolista vol arribar a primera divisió, i a lo millor potser sí que em vaig precipitar una mica en agafar tot ja de cop, però vaig decidir això perquè era el que sentia i era el que volia fer, seguir creixent i ja està, i vaig acatar les conseqüències que tocaven. Ara t'ho deia, te n'arrepenteixes d'alguna cosa de que ha passat en aquests dos mesos? M'arrepenteixo de que les coses potser s'haguessin pogut fer millor, i ja està, de que me n'arrepenteixo sobretot d'haver dit que volia renovar amb el club i d'estar amb el club de la meva vida, que és el Nàstic, però al final jo crec que he de mirar per mi i vaig haver que decidir, i crec que una oferta de primera divisió tant jo com molts nens de la meva edat no l'haguessin rechaçat. Has pogut parlar amb el míster? T'ha dit alguna cosa? Quins plans té per tu d'aquí a final de temporada? No, encara no he parlat amb el míster. En aquest temps has rebut algun tipus d'oferta més enllà de la de l'Eibar? Bueno, he rebut ofertes d'equips de segona i les he rechaçat totes, perquè vaig dir des d'un principi que jo, si era per jugar a segona, em volia quedar aquí a casa, que era el club, el Nàstic, però d'altres ofertes de primera divisió sí que hi ha hagut interès i hi ha hagut contactes, però no ofertes en fer.
En algun moment, sé que és el club de la teva vida, en algun moment has pensat que potser deportivament per tu personalment era important buscar una altra sortida? Bueno, esportivament tothom ho sap que jugar a primera divisió és estar dalt de tot i és on tothom vol estar, tot futbolista vol estar. I no sé si ho he acertat esportivament o no, perquè crec que el Nàstic com a club és un club molt gran i crec que té moltes opcions d'intentar pujar aquest any a primera divisió.